Hola, veus, els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana de Lleida han detingut aquest dijous al migdia al carrer Mar de la capital del Segrià un veí de la ciutat de 46 anys i nacionalitat espanyola com a presumpte autor d'un delicte de temptativa d'homicidi. La detenció és el resultat d'una investigació iniciada la matinada d'ahir després de tenir coneixement que havien disparat a un ciutadà al carrer Artur Mor, al barri de la Mariola. Diverses patrulles es van dirigir al lloc i després de comprovar que no hi havia cap persona ferida, es va iniciar una investigació per trobar l'autor dels trets. Finalment, s'ha localitzat i detingut el presumpte autor. L'home, que té antecedents, passarà properament a disposició judicial. La policia sospita que es tracta del mateix home que el 10 de maig va ser detingut per amenaces amb arma de foc i el 7 de juny per intentar apunyalar un nen de 6 anys i el seu pare. Més notícies. La Guàrdia Civil ha localitzat 1.500 plantes de marihuana al barranc de Barbuixera, a prop del pantà de Santana, a la Noguera. La troballa s'ha fet 15 dies després d'intervenir unes 2.500 plantes a la mateixa zona. Al lloc hi havia material per al cultiu de les plantes i un campament situat en una zona abrupta del barranc. Es dona el cas que al juny també es va intervenir 5.700 plantes en aquest mateix barranc, per la qual cosa la suma total aproximada que s'ha intervingut en pocs mesos és de 10.000 plantes. De moment, no consten detinguts relacionats amb aquesta plantació. Parlem de successos que han tingut lloc a la xarxa viària. Els Mossos d'Esquadra han denunciat penalment un conductor de 55 anys, nacionalitat espanyola i veí de Madrid, per conduir a 230 km per hora en un tram limitat a 120 per l'AP2, al terme de Torres de Segre, al Segrià. El conductor denunciat haurà de comparèixer quan sigui requerit davant el jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de Lleida. I acabem amb aquest cotxe que s'ha precipitat des d'un pont sobre la via del tren a l'LB-3343 a Castellnou de Seana. Els fets han passat aquest dijous a les 2 de la tarda. Fins al lloc s'hi han desplaçat 3 dotacions dels bombers. El conductor ha sortit del vehicle pel seu propi peu i ha estat traslladat a l'hospital pel SEM. Això és tot. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.